meditar, reflexionar. inclús a recapacitar. Volguts pares, saben com és de dur la vostra tasca de ser pares. Heu d'educar-nos, aguantarnos, Suportarnos. Sofrir-nos, patir-nos. tolerar-nos. En definitiva, aceptar-nos, Però és que a vegades vos encaboteu a fer les coses difícils. quan en realitat tot pot ser més simple. Més senzill. més fàcil. I és que creieu que és molt complicat. Efectivament. Sí, tot un via crucis. Tot un camí de pedres. A vegades és com donar-se un cop contra la paret. És com quedar-te en el desert sense aigua i començar a caminar en la calor i la suor. I notes que t'ofegues per respirar l'aire calent, cremant, que la llengua està més seca que la moixama, tant com per a poder prendre un misto amb ella. I causes l'arena perquè no pots més de calor i de cansament. I quan estàs a punt de perdre el coneixement, apareix un voltor per a treure't els ulls. Bobo, tampoc et passes. Ah, val. Sintetitza un poc. Vos pareix molt dur. Ja està? Sí, això és tot. Volguts pares, saben que solem generar estrès. Alguns empivaments. Soleu posar-vos nerviosos. Atacats. Que una sorpresa comportar-te així. Que si estàs l'educació que t'ensenyen els teus pares, Però et pots saber on s'ha pres això? Per descomptat, no sé per què t'has de comportar d'eixa manera. Estes són una mostra de les vostres frases cèlebres. però hi ha moltes més. Hem volgut en este acte fer un recopilatori d'algunes d'elles. Anem per tant amb el capítol 1. Frases cèlebres de pares. En primer lloc tenim la classificació de les frases cèlebres. Estes es poden classificar de la següent manera. 1. Frases de càstig. Són les més utilitzades en to amenaçador. Eixes que penseu que serveixen per a ficar-nos por. Dins d'este grup trobem vés a l'habitació i no llisques. Et vas a quedar sense mòbil. Ara et queden sense televisió. Mentre visques en esta casa, es farà el que jo vulga. Clar, el que tu vulguis, com no? Com si tingueren la possibilitat d'anar-se'n a viure a una altra casa. Amb com està de difícil el mercat mobiliari. Ni de segona mà. I qui en compra una casa què? L'amic d'un company de treball que vos porta al treball. La veïna de l'amiga de no sé qui vos porta al tornar d'una boda? El company de l'amic, del veí de l'amic, del veí de l'amic... Sí, és així, que vos porta la tornada del futbol. Un taxi? Sí, un taxi. És el cotxe d'un desconegut o no? Sí, tens sentit, però... Necessitem una explicació. Una bona explicació. però molt bona. Una vegada vam tornar a casa en un taxi i vos jure que el conductor era desconegut. Dona, normal. S'entén que els taxistes són desconeguts. És el més normal. És el més normal, és el més normal. És el cotxe d'un desconegut o no? Si tu ho dius. Volguts pares, i és que esteu plens de contradiccions. I ni tan sols pregunteu. Menja't el dinar. Ah, eixa és bona. I si no m'agrada, què, El dilema del menjar. Imaginem la següent escena. Hora del menjar. Pare, mare i filla assentats al voltant de la taula disposats a començar a dinar. Què és el que ocorre? Res. Per què no dines? No tinc fam. Has esmorzat molt? Normal, una poma. Doncs en una poma no has de deixar que tingues fam. És que... Avant, digues-ho. És que què? Per cert, el és que què ho repetiu l'una i l'altra vegada. És que... Com més pronto digues millor, És que no m'agrada. això és. Ja estem. Doncs te les has de menjar. És que no m'agraden les lentilles. És el que hi ha. No, si això m'ha quedat clar, però no les vull.
Este és el linar que toca. Si això m'ha quedat clar, però no m'agraden. No m'agraden. No m'agraden. Dina! Quina part de la frase no m'agraden les llentilles no heu comprès? No sigues insolent. Però és que no m'escolteu, vos estic dient que no m'agraden i no em feu cas. Cal menjar de tot perquè te les has de menjar. Ja, però no m'agraden. Doncs saps el que dic? Si no te les menges ara, les tindràs per a berenar o per sopar. Un altre clàssic de les frases de pares. Per a berenar o per sopar, seguiran sense agradar-me. No contestes a ta mare. Però és que no m'escolteu, vos estic dient que no m'agraden i no m'agraden. Cal menjar de tot. Cal menjar de tot. Està bé, perquè l'altre dia el papà no va menjar amanida a casa de la iaia. No m'aveia. Error, portava cogombre. Però molt poc. Error, portava molt de cogombre. Esta és bona. Al papà no li agrada el cogombre, no menja i no passa res. A on vols anar a parar? Doncs que a tu no t'agrada el cogombre i no menges. A tu mamà no t'agraden les faves i no menges. Aleshores, si a mi no m'agraden les llentilles, per què me les he de menjar? Lògic. Doncs perquè estàs creixent. Típic. Creixent? No pot ser, no puc créixer menjant altres coses? No m'agraden, no m'agraden! És el que hi ha. Està bé, menjaré llentilles si tu menges cogombre i tu faves. Les tindràs per a berenar. No hi ha manera. No hi ha manera! És molt important escoltar. Així ens entendríeu millor. Podríem arribar a acords amb els nostres jocs d'interessos i tot seria molt més fàcil. En cas contrari, si no s'escolteu, es poden donar situacions com esta. Esta dona s'ha operat, no? Clar que s'ha operat. Que no notes? Sí, està distinta. Doncs si s'ha operat, estarà distinta. Papà, on està el riu Limpopo? Sí, la ves distinta. Papà! Si s'ha operat, estarà distinta. Papà! El que no sé dir-te si està més guapa o més lletja. Més lletja, home. Que no notes que el nas se li cau? Papà, em pots dir on està el riu Limpopo? Es pot caure un nas? Que no notes? Mamà, em pots dir tu on està el riu Limpopo? Ara, que si jo fora ella, el que m'ha operat m'anava a sentir. Mamà, em pots escoltar? I què ha fet esta dona en la seva vida per a ser famosa? Doncs casar-se amb un torero. Algú dels dos pot dir-me on està el riu Limpopo? Només això? Hola, estic ací. Està així. No, també has de separar d'ell. Algú dels dos em pot dir on està el riu Limpopo? És que demà tinc un examen. Xiqueta, no et poses davant que no veiem. És que només vull saber una cosa. A veure, dis-me. Per fi, on està el riu Limpopo? Digues-li a ta mare que ha guardat tot en els calaixos. Què? On està el riu Limpopo? Vinga, digues-li a la xiqueta. No sé, no serà d'haver-lo guardat. I això és només un exemple. Filla meua, no t'obligues que esta vesprada tens bàsquetbol. Sí, papà. No oblides que després de la teva classe de basquetbol has d'anar a anglès. Sí, mamà. I no oblides que després de la teva classe d'anglès tens que anar a escacs. Sí, papà. Després de la teva classe d'escacs has d'anar a tenis. Sí, mamà.
no t'oblides que després de tenis tens que anar a classe de piano. Sí, papà. Després de la classe de piano, has d'anar a la piscina. I després de piscina tens que anar a equitació. Sí, papà. Després d'equitació, has d'anar a ballet. Sí, mamà. I després... Després res, no puc més. Però, Filimeva, tens que anar a teatre. Ni escacs, ni ballet, ni tenis, ni piano, ni teatre. No puc més. Quan faig els deures, Bo, això després? Després no. Ja està bé, no sóc una màquina. No som màquines. Dis, mi amor. Puc anar a la discoteca? Com? Que si puc anar a la discoteca? Bo, estic netejant i millor que se preguntes a ton pare. Ja, està bé. Doncs preguntarem al nostre pare. Papà, Sí? puc anar a la discoteca? Papà, Sí? no em digues que t'estàs quedant sord. No, no és això, sinó que estava llegint i no t'escoltava. Deies que... Si puc anar a la discoteca? Veuràs la discoteca. Per què no li preguntes a ta mare? Perquè ma mare m'ha dit que et pregunta tu. Veuràs la discoteca... Has estudiat? No. Ah, no, Que no, veure no, si- no. Si no has estudiat, no et deixen passar per la porta. Per què? Això sap millor ta mare. Buscarem la nostra mare. Mamà, el papà diu que a la discoteca no et deixen entrar si no has estudiat. És correcte? Per què? Perquè només passen les persones intel·ligents. No. Ja veus? I per què només passen les persones intel·ligents? Això t'ho dirà millor ton pare. Buscarem de nou al nostre pare. Papà, la mamà diu que a la discoteca només passen les persones intel·ligents. Clar, així és. I per què? Veuràs, en les discoteques et fiquen coses en els gots que vas a veure, saps? I has de ser intel·ligent per no caure en la trampa. I... Coses... drogues. Però jo em fixaré si em fiquen coses en els gots. No, perquè no has estudiat. Però havia d'estudiar matemàtiques. Què té que veure les matemàtiques amb tot això? Bo, xiqueta, no em molestes més que estic llegint. Pregunta-li a ta mare. Mamà, el papà diu que a la discoteca et fiquen coses en els gots. És correcte? Però van totes les meves amigues. I si les teues amigues se tiren per una finestra? Un altre clàssic de les frases de pares. I per què hauria de tirar-me per la finestra? Per res, filla, per res. I deixa'l que estic netejant. Fins ací la mentida, la vostra mentida. Ara veiem com esta mentida es converteix en la nostra veritat. Hola, amigues. Hola, xiques. No puc anar a la discoteca.
No em digues per què. Perquè he de dir-vos una cosa. A la discoteca només passen les persones intel·ligents. No es rigueu, és veritat. Hem d'estudiar encara que siguin matemàtiques per a poder entrar. Per lleis, les amigues es escolten per tot el carrer. No es rigueu! Hem de ser intel·ligents per a que no es fiqueu tots en els gots. Claro, la manía. Volguts pares, us adoneu com la vostra mentida es convertís en la nostra veritat? Quin horror. Quina vergonya. tragèdia. Quina humiliació! Quina humiliació i vergonya! Així, indefensa, solitària, sola davant de les meves amigues que no paraven de riure. Presidís la sala l'honorable jutge del Tribunal Superior de Justícia, és a dir, una servidora. Té la paraula el lletrat de l'acusació. Senyoria, membres del jurat, ens trobem així no per a jutjar uns criminals, no per a jutjar unes persones que operen al marge de la llei, sinó per a jutjar unes persones que pateixen en l'educació dels seus fills, encara que a vegades s'extralimiten de les seues obligacions, com hem vist. I com hem vist, procedim a l'al·legat de la defensa. És veritat que a vegades s'extralimiten de les seues funcions. A vegades ens obliguen a fer coses que ells no fan, com hem vist. I com hem vist, procedim a la... El jurat es pot alliberar. Prenga nota, secretària. Innocents, culpables. Procedim al recompte. El resultat és el següent. 1-1. Així que desempatarem. A deliberar. Prenga nota, secretària. Culpables. Innocent. Procedim novament al recompte. El resultat és el següent. 1-1. Així, vist per la sentència. Pam! I ara què? Va, és una X fixa. Oti. Què? ¿Has dit X? Sí. ¡Oti! ¡Pinta el 8 en la quiniela! ¡Magnífic! Genial! I ara què? Pensé No que sé. me el premi. Perfecte. Anem-nos de festa! ¡Festa! Vull ser intel·ligent i anar a la disco! Però que no m'he quedat clar. Llavors, no puc ser intel·ligent? No! Oh, vaja. Oti, comprem-nos una casa. Una casa? Sí? Per a dir... Puguen eixir al carrer i no hi hagin cotxes ni motos de desconeguts que els tempten a agafar-los. Un país on les faldes curtes no estiguen mal vistes. Un país on els joves, intel·ligents o no, puguen anar a la discoteca sense que embruten els seus gots. Un país on no existisquen les finestres, perquè no puguem llançar-nos darrere d'una amiga. Un país on no existisquen les llentilles per a berenar. Un país on no existisca la televisió, perquè no hi hagi telenotícies amb males notícies. Un país on els nostres pares escolten més els seus fills. Un país on no existisca el fred, perquè les nostres mares no ens obliguen a posar-nos la jaqueta quan elles tenen fred. Un país on no existisquen les hores, perquè puguem citar-nos quan tinguem son i no quan ho digui un rellotge. Un país on no existisquen els anys, perquè no tinguem l'ànsia de complir-los. Un país on no existisca el futbol, perquè no aprenguem grolleries. Un país on els semàfors sempre estiguen en verd. Un país amb totes aquestes coses, perquè per fi els nostres pares puguen estar tranquils. Per a què no faig les matemàtiques? Dice que ara som els nostres pares. Res, però posats a demanar...